Va caure un, va caure aquí fora, al costat de la casa, va estossar una caseta petita que teníem per la rebedora i tal, saps? La casa ha quedat destrossada, no sé, la meva habitació, al meu llit, hi ha una cosa així de runa a sobre, que si m'hagués quedat jo dormint m'hagués mort. Dissabte al matí. Llavors ve i ens en ve. Jo estava dormint i bueno, ens vam despertar, ens vam sortir de casa perquè no sabíem si cauríem més pins, perquè ja estava ple de pins això, i és que ens en vam anar a l'estació, vam anar al cap de 10 minuts, vam tornar, i havien caigut 2 hores sobre la casa i bueno, després vam anar caient quasi tots.